Un any més, l'associació Viladecans pel Sàhara porta a la ciutat a nens i nenes dels campaments de refugiats al Sàhara per passar les vacances d'estiu. Aquest any són 5 els infants que han vingut a la ciutat per evitar les altes temperatures del desert durant els mesos d'estiu. Els motius que els portem aquí és perquè allà normalment tenen a 50 graus, estan a 50 graus i intentem que passin aquí a l'estiu. També els hi fan una revisió pel metge, una revisió general, i després també perquè es relacionin amb els nostres nens portant-los al casal i amb les famílies d'aquí de Viladecans, anant als parques, anant al cine, passejant pel carrer, anar també al teatre al carrer, diverses coses que a ells els hi agrada. Aquesta activitat, coneguda com Vacances en Pau, mostra una vegada més la solidaritat del municipi i la seva ciutadania. Per tant, és per una part el contrast amb altres cultures, amb nens que tenen altres necessitats, que no tenen la sort de disposar dels beneficis, del benestar que tenim en aquestes societats, i que és una manera també que els nens agafin consciència del que valen les coses, del que significa tindre el que tenim, i també d'intentar comprendre, en aquest cas, els nens d'altres països. La resposta sempre és bona i, per tant, estem molt orgullosos, com dic, de que tinguem 5 persones que per uns dies, per uns mesos, són acollides a la nostra ciutat, sent una més de les moltes accions solidàries que sempre Viladecans ha fet, i per això és Viladecans una ciutat molt solidària. Els 5 nens i nenes saragüís d'aquesta edició de Vacances en Pau estaran a la ciutat fins a finals del mes vinent.